Un ple extraordinari ha aprovat el balanç de mandat dels últims 4 anys amb els 15 vots de l'equip de govern i del regidor no adscrit, Antonio Pereira. La proposta presentada pel Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha comptat amb dures crítiques per part de l'oposició de Convergència i Unió i el Partit Popular. El govern ha defensat el compliment de gairebé el 85% de les prioritats marcades en el pla de mandat, com la lluita contra l'atur, la priorització i augment dels serveis socials i la millora de l'espai públic, tot en un context de crisi econòmica. En canvi, l'oposició ha titllat el mandat de 4 anys perduts i a l'equip de govern de no concretar amb xifres un balanç al que també hi han trobat a faltar autocrítica. Prioritzant especialment els següents àmbits. Des de la cohesió i la justícia social, la lluita contra l'atur i atenció a les persones més necessitades d'ajuda. Des de l'educació, l'enfortiment de la qualificació de les generacions futures per tal de fer-les més capaces, competitives laboralment i resistents als canvis, dotant-les alhora d'una base sòlida per la seva realització personal. I des de la neteja i el manteniment urbà, malgrat la minoració de la capacitat de despesa, preocupar-nos per la no degradació de l'espai públic com a indicador més explícit de la qualitat d'una ciutat i fins i tot del seu estat d'ànim col·lectiu. Debemos admirarnos por la proactividad de esta ciudad. Debemos aplaudir hasta la exhumación su sacrificio, sus ganas de aportar, su intención de formar parte del proyecto conjunto de ciudad. Por eso, cuando se pasen cuentas en las venideras elecciones, esta ciudadanía va a reflexionar sobre si se han realizado los máximos esfuerzos en políticas industriales, en políticas económicas, en apuestas por la lucha real, en aportar, dentro de las posibilidades que tiene un ayuntamiento, una reactivación económica. Des de la defensa en els drets socials i, per tant, el compromís amb el benestar social i des del gran repte, jo crec que encara hem d'aprofundir molt més, el gran repte de la confiança en la política, el gran repte de que la ciutadania sigui l'element actiu amb la presa de decisions del que representa la seva quotidianitat, del que representa la seva ciutat. La gestió de l'equip del govern, els hi venim dient, ha estat caracteritzada per tres, ara se'n sumarà un quart, trets principalment. Un gir profund cap a l'esquerra, és legítim per nosaltres, perjudicial per la ciutat. Una gestió caracteritzada pel continuisme de més de 35 anys dels governs del PSC, tant respecte a estructures com a línies polítiques. I una gestió, en tercer lloc, que s'ha continuat caracteritzant per governar donant l'esquena a les problemàtiques reals de la ciutat. I aquesta quarta final, que és la improvisació de finals de 2014 i aquest any 2015. Els acords, d'altra banda, són d'una evidència absoluta. Són grans objectius. Qui hi pot estar en contra? Llegint-los, tenim la sensació que l'Ajuntament de Terrassa i el seu equip de govern està massa imbuït de grans objectius i grans anhels i negligeix completament els resultats i els procediments. També que explicitin un percentatge del 84,9% del grau de compliment de l'acció de govern, sense haver donat eines als grups municipals i sobretot a la ciutadania per fer-ne un seguiment continuat i normalitzat, quina validesa té? En el torn de rèplica, el debat ha pujat de to. El govern ha acusat l'oposició d'utilitzar en clau electoralista aspectes com l'atur o l'habitatge, dues àrees que, a més, han recordat que no són de competència exclusiva de l'Ajuntament. L'oposició ha replicat la manca d'entesa i d'acords del bipartit en matèria econòmica, de promoció comercial, mobilitat o neteja i incivisme, entre d'altres aspectes. Quan diem que el govern no ha fet res en promoció econòmica, en promoció en contra de l'atur i creació de llocs de treball, en aquests moments estem dient que cap agent social ni cap sindicat, juntament amb l'Ajuntament, ha desenvolupat polítiques actives d'ocupació. Una mica de respecte. No podem fer-ho perfecte, però ho estem fent. Jo crec que han sigut bons venedors de titulars, d'intervencions decoratives, però jo crec que han demostrat una gran capacitat per preveure el passat i no el futur. Perquè s'han anclat amb la metodologia, s'han anclat amb les formes, etc. Aquest ple extraordinari, senyor Guado, no portarà res. M'aposto que vulgui amb vostè, no portarà res, cap fet, cap acte, cap resolució executable. No s'haurà millorat res. Terrassa demà serà igual que avui. Exactament igual, malauradament, perquè haurem estat aquí dues hores que haguéssim pogut prendre mesures, reunir-nos a treballar, aplicar solucions a problemàtiques reals i, en canvi, vostès prefereixen aquesta roda de premsa. Sí, sí. Sobre l'actitud del grup municipal al llarg d'aquest mandat,
Miri, nosaltres, el grup municipal de Convergència i Unió, hem fet al llarg de tot aquest mandat una oposició constructiva i valenta, pensem, al costat dels interessos de la ciutat. Una oposició que moltes vegades no ha estat escoltada i menys tinguda. I els agraeixo sincerament a les formacions representades en aquesta sala, malgrat el to pujat d'avui, la seva contribució, aquest esperit de diàleg i de pacte que crec que caracteritza des de fa molts anys la política terrassenca com no pot ser d'altra manera, ja que aquest és l'esperit d'aquesta ciutat, dialogar, pactar i sumar. Així com Terrassa ha sabut resistir les crisis i els problemes que ha patit en aquesta llarga i positiva etapa de democràcia municipal, amb diàleg, amb voluntat de pacte, amb capacitat de sumar tothom al servei dels interessos de la ciutat. Mentre l'equip de govern ha valorat el ple extraordinari com un exercici de rendir comptes i transparència amb la ciutadania, l'oposició ha classificat el penúltim ple de mandat com de propagandístic i autocomplent. Els 27 municipis afectats per les ventades del 9 de desembre passat rebran uns ajuts de poc més de 3 milions d'euros per part de la Diputació de Barcelona. La concreció dels diners l'ha fet el president de l'ENS, Salvador Esteve, en una visita a Matadepera aquest dilluns, on s'ha reunit amb alcaldes i regidors dels 27 municipis afectats. Les ajudes es destinaran a les afectacions del fort vent en les finques públiques, ja que de les privades se n'ha de fer càrrec la Generalitat. Els diners serviran en part per retirar o reposar els prop de 400.000 arbres caiguts només als municipis de Sabadell i Terrassa. De fer ràpidament, molts ajuntaments, o gairebé tots, ja heu començat a treballar diguem, amb recursos propis esperant aquest ajut. Ja vam dir que arribaria i avui doncs estem aquí per corroborar doncs, el treball que han fet els tècnics de la Diputació. L'Ajuntament de Terrassa va xifrar en 2.154.000 euros els desperfectes per la ventada. Això pel que fa a la trama urbana i a l'espai i edificis públics. L'aportació de la Diputació serà de 94.200 euros, una quantitat que els responsables municipals consideren baixa. Evidentment, per nosaltres doncs, no respon ni a les expectatives ni a la realitat dels efectes i els costos que les ventades han tingut per la nostra ciutat. En aquest sentit, com tampoc coneixen quins criteris s'han fet servir, però sí que ja li ha anunciat al president que nosaltres farem una reclamació en aquest sentit. En canvi, el municipi que rebrà una major aportació és Sabadell, amb 580.000 euros, seguit de Sentmenat, amb 314.000, i Matadepera, amb 249.000. Aquesta xifra, aquests 580.000 euros, insisteixo, és tan lluny del que havíem demanat, però creiem que pot pal·liar en part el que és aquests efectes tan adversos que han tingut les ventades. En el decurs de l'acte, el president de la Diputació de Barcelona ha confirmat que l'organisme crearà un fons permanent dotat amb diners que ha de servir per atendre amb més rapidesa els efectes de situacions naturals excepcionals. Esquerra Republicana de Terrassa ha fet pública la llista definitiva de la candidatura que concorrerà a les properes eleccions del 24 de maig. La formació independentista estarà encapçalada novament per Isaac Albert, que es presenta com a cap de llista per tercer cop consecutiu. La número 2 de la llista l'ocuparà l'exsocialista Carme Labòria, de Moviment d'Esquerres, i el president de la secció local d'Esquerra, Carles Caballero, anirà de número 3. L'expresident de Minyons de Terrassa i director del Centre Cultural Josep Forn serà el número 4 i Teresa Ciurana el 5. Destaquen a la llista, entre d'altres, la presència de Josep Serra, exprimer secretari del PSC a la ciutat, que ocuparà el lloc número 13, i Jordi Plana, expresident de Convergència i Unió Terrassa i exregidor, figurarà en el número 14. Xavier Heras, director durant 14 anys de la Delegació de Terrassa i Comarca de la ONCE i terrassenc de l'any 2004, ocuparà el lloc d'honor de tancament de la llista. Terrassa en Comú proposa una rebaixa mínima d'entre un 30 i un 40% al sou dels càrrecs públics amb responsabilitat de govern i els càrrecs de lliure designació. De la mateixa manera, vol limitar els mandats dels càrrecs electes i evitar les dinàmiques anomenades de portes giratòries. Així ho diu en el compromís ètic que l'alcaldable de la formació, Xavi Matilla, ha signat públicament el Raval de Montserrat. Aquest text, que signaran també totes les persones que participin a la candidatura, fa especial èmfasi en la transparència en sous, càrrecs i decisions.
Per a Terrassa en Comú és fonamental que els ciutadans puguin rendir comptes a les institucions públiques i que la política recuperi una normalitat, diuen, que havia perdut. El compromís ètic que presentem avui té una clara voluntat i un objectiu final, que és aconseguir retornar la política institucional a la seva normalitat. Creiem que és imprescindible recuperar l'ètica per fer de la política institucional un fet normal i que, per tant, la realitat i la política tornin a caminar juntes. Terrassa en Comú considera decisives les properes eleccions municipals per evitar que els propers anys siguin, segons han dit, de paràlisi i estancament. La CUP de Terrassa ha celebrat aquest dissabte una assemblea oberta amb el nom de Desafiant Terrassa. L'objectiu, analitzar l'estat de la ciutat i proposar mesures i estratègies per revertir la situació de desigualtat social. L'assemblea ha discutit les propostes i s'incorporarà posteriorment al programa electoral. La cap de llista de la formació a la ciutat serà l'advocada Maria Sirvent, seguida de l'educador social Bernat Chueca, la professora Eli Navarro i l'activista social Oriol Vicente, que figurarà de número 4. Des del número 5 al 27, la llista s'elaborarà amb criteris d'equitat de gènere, la presència de moviments socials a la ciutat, la intergeneracionalitat i la representació de tots els barris de la ciutat. La CUP també ha aprofitat per aprovar un codi ètic que hauran de complir els seus representants electes. Properament presentarà de forma oficial la candidatura i les mesures d'urgència social més rellevants. L'Atlètic de Terrassa Hockey Club ha estat rebut aquest dimarts al migdia amb tots els honors al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. L'entitat, encapçalada pel seu president, Josep Maria Biosca, juntament amb jugadors, tècnics i directius, ha ofert la Copa del Rei que van aconseguir ara fa dues setmanes davant la seva afició. El president de l'Atlètic ha tingut un especial record per a l'entrenador del primer equip, Roger Pallarols. Em sap greu que no hi hagi l'entrenador perquè jo amb ell el faig culpable de l'èxit, no? Perquè és ell qui va renovar l'equip, el va fer nou i ha convertit aquests, els que ens acompanyen avui, doncs un equip guanyador. No? Vull dir que estem molt contents i, per tant, per mi, com a president de l'Atlètic, és un orgull estar aquí una vegada més amb una copa oferida a la ciutat de Terrassa. Va ser un plaer i va ser també un orgull poder compartir doncs, aquest èxit esportiu que jo crec que pràcticament a tota la ciutat, doncs ens va fer sentir-nos orgullosos de la ciutat, sentir-nos orgullosos també de l'esport i sentir-nos molt orgullosos de l'hoquei i del Club Atlètic. La que va aconseguir el passat 15 de març és la 15a Copa del Rei del seu palmarès, després de derrotar a la final el Reial Club de Polo. L'Egara torna demà a competir amb els millors equips d'Europa, a Bloemendaal, Holanda. La fase final de l'Euro Hockey League, el KO 16, reuneix els 16 millors equips del continent, un grup selecte en el qual l'Egara feia 5 anys que no hi era. Els del Pla del Bonaire tindran un rival complicat, ni més ni menys que l'actual campió francès, el Saint-Germain, equip del qual el mateix tècnic de l'Egara, Patricio Quinan, reconeix tenir poques referències. Però el que me preocupa és que lo desconozco. Hoy mandamos una persona a ver el partido de ellos de liga, sí, para tener un poco de referencia, pues las referencias que teníamos eran todas del año pasado y han cambiado algunos jugadores, entonces no eran tan ciertas. L'Egara encara aquest partit amb les bones sensacions que li ha deixat la remuntada en el derbi contra l'Atlètic, en el que Pep Romeu ha estat decisiu amb un hat-trick. El golejador ratllat no creu que aquestes alçades de la competició hi hagi favorits. Favorits no hi ha favorits perquè a Europa és difícil i s'ha de treballar. Treballar i com avui, 70, 60 minuts a tope. Patricio Quinan confia en el potencial de l'equip per fer un bon paper en aquesta Euro Hockey League. La millor posició aconseguida els últims anys va ser el quart lloc del 2008. Pero tenemos un equipo que cuando anda bien y es muy bueno y tiene efectividad y cuando no tenemos que subir esa media baja, subirla un poquito más, que nos ha perjudicado en algún partido. Y bueno, si podemos mejorar eso, creo que podemos hacer un buen resultado.
Legarra viatja amb 20 jugadors i a Holanda farà la tria dels 18 que disputaran el partit. El porter internacional Quico Cortés es dubta per unes molèsties al genoll. El CAO 16 es disputarà l'1 i el 2 d'abril, en el qual també hi participa un altre equip català, el Polo. Si Legarra guanyés el Sant Germain, jugaria dissabte contra el guanyador del partit entre l'Orange Zwart i l'Arminent. La final serà el 6 d'abril. El Club Natació Sabadell s'ha revelat com un os aquesta temporada per al Club Natació Terrassa. El derbi d'aquest cap de setmana se l'han portat els sabadellencs per la mínima 12-13. De fet, els de Dani Nart comptaven els partits per victòria a la Lliga Regular des de precisament l'enfrontament amb el Sabadell de la primera volta quan van empatar. Els que es van apropar a l'àrea olímpica van veure un molt bon partit de waterpolo, igualat, disputat i amb alternatives al marcador. Va ser un exjugador del Terrassa, Sergi Cabanàs, amb 4 gols, el màxim anotador del partit, el puntal de sabadellencs i l'home decisiu. 3 d'aquests 4 gols van ser a l'últim quart, quan els dos equips es jugaven de veritat les garrofes amb un marcador ajustat. Rubén de Lera, per part de la natació, va situar el 12-13 a poc per al final. Els de Nart van buscar amb insistència un empat que finalment no va arribar. El tècnic agarenc ha reconegut que no han sabut frenar les virtuts del rival. Bé, perquè tenen aquesta capacitat de desequilibrar en la sortida del contraatac, bon joc interior, llançament exterior, avui els ha funcionat i bueno, hem encaixat 13 gols. 13 gols és molt, són molts, massa gols per tenir masses opcions per guanyar el partit. Les hem tingut, les opcions, fins al final. No hem acabat de trobar la mà lliure, no hem confiat en allò que sabem fer al final. Cada pilota ens pesava massa, potser, i bueno, aquí està que aquest detall doncs, és el que ens ha fet perdre el partit. El Natació segueix líder, però ha vist reduït el seu avantatge amb el Barceloneta només un punt quan queden 3 jornades per acabar la fase regular. El Club Natació Terrassa s'ha assegurat la permanència matemàticament a la Divisió d'Honor després de guanyar el Moscardó per 9-7. El conjunt dirigit per Xavi Pérez acabarà la temporada en 6a posició, just per sota precisament del Moscardó. El partit disputat a l'àrea olímpica va estar marcat per la igualtat en els dos primers quarts, amb dos parcials de 2-2 i 3-3, que deixaven tot per decidir a la segona meitat. Les madrilenyes es van situar per davant al tercer quart, però el Terrassa va reaccionar i es van portar per la mínima els dos últims quarts. Eugeni Pirat i Alba Sánchez van ser les màximes anotadores del Natació amb 2 gols cadascuna. Xavi Pérez ha destacat el bon rendiment de l'equip, tot i la baixa de Raquel Roldán. Era un partit molt, molt difícil. A més, hem tingut la baixa d'última hora de la Raquel amb febre i ens condicionava molt perquè és una jugadora que juga a la boia i fa molta feina per l'equip, l'hem notat, però això també ha fet que les altres donessin aquest plus que algun altre partit ens ha faltat per treure el partit supercontent, perquè era el rival just que tenim a sobre de la classificació, que ja no el podem enganxar. Bueno, ganarlo aquí es el doble importante, porque es ganarlas otra vez a un equipo que tenemos a 10 puntos, ganarlas en casa, y además es lo que nos asegura matemáticamente la permanencia. A falta de 2 jornades per al final, ja han quedat definits els 4 equips que disputaran el play-off per al títol: Sabadell, Mataró, Mediterrani i Sant Andreu. El Concepción ja ha baixat virtualment. Lluitaran per evitar la promoció de permanència Saragossa, Dos Germanes i Rubí. La colla del Drac Balú Castarot i Diables de Canaurell ha celebrat aquest passat cap de setmana la segona diada de la colla, que commemora el 5è aniversari de la reactivació de l'entitat l'any 2010. A més dels anfitrions, a la celebració hi han participat les colles del Bitxo de Torrent Mitxer, de Terrassa, i el Gall i els Diables de Ripoll. Un dels actes més destacats ha estat una tabalada conjunta de les 3 colles, dissabte a la nit, juntament amb una exhibició de malabars de foc. El punt final ha estat la Plaça de Foc, un espectacle pirotècnic amb les exhibicions i lluïments dels participants en la diada. Just abans, una cercavila encapçalada per les bèsties, acompanyades dels tabals, amb sortida i arribada a la plaça del Progrés, ha recorregut els carrers del barri i del centre de la ciutat. I al matí l'entitat també ha organitzat diversos actes, tallers i animació infantil a l'era del Parc de Sant Jordi. D'altra banda, els Diables de Canaurell han aprofitat la segona diada per donar inici a la commemoració del 5è aniversari de la reactivació de la colla. Els actes s'allargaran fins al segon cap de setmana de juny, coincidint amb la Festa Major de Canaurell.
L'agenda cultural del cap de setmana a Terrassa ha estat marcada per l'inici del cicle Escenes Locals. El Centre Cívic President Macià ha acollit diumenge l'obra 25 de gener sota la direcció d'Eloi Falguera. Fins al 27 de juny, 15 companyies amateurs terrassenques representaran 16 espectacles a diferents equipaments de la ciutat. Precisament, l'objectiu del cicle és apropar les arts escèniques a llocs on no s'acostumen a representar, descentralitzar l'oferta cultural i impulsar els grups de teatre vocacional. Escenes Locals compta amb un pressupost de 10.800 euros i l'any passat hi van assistir 3.700 espectadors. El mateix diumenge ha tingut lloc a l'Auditori Municipal un nou concert del cicle de concerts del Conservatori, en aquest cas de l'Orquestra de Terrassa i l'Orquestra de Cambra de Sabadell. Totes dues formacions s'han unit per afrontar un repertori romàntic per a orquestra de corda sota la batuta del director Jordi Montoliu.